Benvingudes, benvinguts. Aquesta és una meditació sobre l'atenció al cos a través de l'escàner corporal, és a dir, sentir, notar, ser conscients, posar l'atenció al cos de manera consecutiva des de dalt cap a baix, sempre sense jutjar, analitzar, tan sols notar les sensacions, notar el cos. I comencem sent conscients de la posició, asseguts, assegudes. Si esteu al terra com a la cadira, noteu els isquions clavats, l'esquena que s'estira d'una manera relaxada, tanqueu els ulls i començarem fent 3 respiracions, inhalant tot l'aire pel nas i exhalant tot l'aire possible per la boca. I ara, sisplau, percep qualsevol sensació al teu front, agradable, desagradable, pessigolleig, potser cap sensació, només nota, no importa, només nota el front. Observa el front. Mou-te del front cap a la coroneta. Sigues conscient de la coroneta. Qualsevol tipus de sensació, que no n'hi hagi cap, no importa. Trasllada la teva atenció a la coroneta. De la coroneta cap al clatell. Relaxa els músculs del clatell. Nota les sensacions, observa. Ara mou la teva atenció cap a la cara. Relaxa els músculs de la cara. Observa. Nota les sensacions a la teva cara. Si notarem els ulls, l'aire com entra i surt del nas, tensions a la mandíbula, la saliva dins de la boca. Anem al coll, baixem pel coll, anem a les espatlles, dret, esquerra. Relaxa les espatlles. Adona't de les sensacions a les espatlles. Tensa, relaxada. Potser puc notar la roba a les espatlles.
pes del jersei, d'una manta, si la tinc. Porto l'atenció a l'esquena, des de la part alta fins a la baixa. Des de la zona dorsal, cervical, fins a la lumbar. Noto l'esquena. Si hi ha punts de dolor, no importa, només els observo. Estan allà, els noto. Passo davant el pit. Observo les sensacions al pit, moviment, com entra i surt l'aire, com s'infla i es desinfla el pit. Baixo per l'estómac, la musculatura abdominal, no la tenso, només relaxo. Només noto les sensacions a l'estómac. Es mou, puc notar soroll. Observo els braços, braç dret i esquerre. Vaig baixant a través dels braços, notant els avantbraços, les mans, els dits. Observo la pelvis, contacte dels isquions amb la cadira al coixí, les cuixes, el genoll, els peus, els turmells si sóc assegut al terra, la planta dels peus si estic assegut en una cadira. Observo. Observo, aquest és el meu cos. Noto les sensacions, poso atenció en el meu cos. No jutjo, no analitzo, només observo.